veiem que majoritàriament eh, els ciutadans hi ha un aval polític molt clar a la gestió de l'actual govern municipal. No? Quan, quan fa un any del canvi eh, capdavant de la ciutat i que hi ha també confiança en el model de ciutat en la gestió econòmica que s'ha fet i que aquesta confiança es manté a l'alça no per tant això ho diem sense cap tipus de triomfalisme amb molta autoexigència.